Comencem el 2023 i ens anem a França, Bordeus. Això és un vi de la zona de Grave. Grave és Bordeus anar cap al mar, d'acord? De fet, la zona concretament es diu Haut-Médoc, d'acord? Que és aquesta zona nord tirant cap al mar de Bordeus. Els vi es diu Chateau Miquelet, és una petita celler que elabora des del principi, des de la viticultura, fa tot el procés fins al vi. Veureu l'etiqueta que posa cru artisan, cru artesà. Això és una qualificació que tenen els cellers petits per dir que tenen un procés controlat i un procés de detall, val? Perquè és una mica complex tot el sistema de qualificació a Bordeus, només que ho sapigueu. No és tant de qualitat, sinó defineix quin perfil de celler és. Per tant, un celler petit, petites produccions. Treballen amb agricultura biodinàmica, ja fa anys, ja fa més de 10 anys. Aquí tenim un vi amb 12 mesos de bota. Aquesta zona de Bordeus, tota, treballa sobretot la Cabernet Sauvignon, per tant això no és una excepció, és Cabernet Sauvignon en un 70%, amb un 25% de Merlot i una miqueta de Petit Verdot, d'acord? Són varietats que donen una mica més de fermesa, color, que ho sapigueu que és un cupatge tradicional de la zona. Què ens trobem aquí? Com té aquests mesos de bota, tenim un vi ferm, secant, on una mica hi ha espècies, associacions vegetals, fermesa. No és un vi afruitat, no és un vi amable, no és un vi de copeu, és un vi més per menjar plats principals. Sí que és veritat que la bota, aquí fan servir només un terç de bota nova. Això què significa? Que la bota no dona tant de sabor, tant de força en el vi. Aquí busquen que la bota sigui una mica més sutil. Per tant, sí que tenim una certa frescor que no fa tan concentrat. Per tant, és un perfil que ens agrada, és un celler que portem directament, que hem contactat amb ells i ens ha agradat molt, hem tingut molt bona acollida i tenim ganes de seguir treballant amb ells. I res, comencem això, 2023, anem cap a fora i res, espero que us agradi la proposta.